Jo he estat treballant durant tots aquests anys, des del principi de la pandèmia, sobre Covid. Volíem investigar, o volem investigar, els factors genètics que poden predisposar els malalts a tenir malaltia greu. I realment des del principi ha estat una carrera d'obstacles constantment per la dificultat bàsicament d'obtenir les mostres i també la saturació dels hospitals i el desbordament de feina de tots els professionals. I bé, recordo experiències com haver d'anar periòdicament a parlar amb els residents que rotaven per la sala d'infeccioses, explicar el nostre projecte, perquè ells havien de demanar consentiment als malalts i òbviament tenien molta feina i a damunt doncs, havien de carregar-se de la feina de la recerca i per tant se'ls havia d'explicar molt bé el projecte perquè poguessin col·laborar. No? I també recordo la gran tasca que ha fet molta gent que ha quedat en l'anonimat perquè no són metges, són secretàries o són tècnics de laboratori que han ajudat i que no consten enlloc i que en canvi la seva ajuda ha sigut fonamental i també la dels pacients, òbviament, que han accedit a participar a estudis que saben que amb ells directament no els beneficiaran, però que la recerca avança gràcies a l'aportació d'aquestes persones.